La llei de la dependència és aquella llei que reconeix el dret de promoció de l'autonomia personal i d'atenció a les persones amb dependència, per tal de millorar la seva qualitat de vida i facilitar la seva incorporació a la vida en comunitat. Les persones amb dependència són aquelles persones que no poden fer per si soles les activitats diàries bàsiques, com vestir-se, menjar, sortir al carrer o prendre decisions. Això pot ser a causa d'una malaltia, per la vellesa o perquè tenen una discapacitat. La dependència es mesura segons la freqüència i la intensitat amb què una persona necessita ajuda per fer les activitats diàries bàsiques. Així doncs, es reconeixen 3 graus diferents: moderada, greu o gran dependència, i cadascun d'aquests graus alhora es classifiquen 2 nivells diferents, 1 i 2, segons l'autonomia de la persona i la intensitat de les cures que necessita. Entre d'altres, aquesta llei disposa un seguit d'ajudes que poden ser en forma de serveis o en forma d'ajudes econòmiques, prioritzant el primer tipus i que s'atorguen segons el grau, nivell de dependència i la capacitat econòmica de cada persona. El Departament de Drets Socials és qui resol quins ajuts i quines prestacions s'assignen a cada cas a partir del programa individual d'atenció que realitzen els serveis socials públics. La quantia de les prestacions econòmiques l'acorda el Consell Territorial del Sistema per a l'Autonomia i l'Atenció per la Dependència, de la situació personal, grau de dependència, renda i patrimoni, l'entorn familiar i la disponibilitat de serveis al lloc de residència de la persona amb dependència. Dins del catàleg d'ajudes podem trobar, en primer lloc, la prestació d'ajuda a domicili, en segon lloc, els centres de dia i de nit, en tercer lloc, l'atenció residencial, en quart lloc, la teleassistència i en cinquè lloc, les actuacions i programes de caràcter preventiu i de rehabilitació i l'assistent personal. Podem trobar 3 tipus d'ajudes econòmiques. La primera, una ajuda per pagar un servei, que aquesta quantitat rebuda s'ha de destinar a pagar íntegrament un servei. Les administracions públiques supervisaran que això es faci així. També tenim l'ajuda per un cuidador no professional. En alguns casos podrà rebre ajudes la persona amb dependència atesa per un familiar. La persona cuidadora no professional haurà d'estar d'alta a la Seguretat Social. I en tercer lloc tenim l'ajuda per un assistent personal. La persona amb dependència pot rebre una ajuda econòmica per contractar una persona que l'acompanyi al centre educatiu o laboral o bé que l'ajudi amb les activitats diàries i d'integració social. Sí, per exemple, pot ser compatible l'ajuda a domicili o centre de dia amb una prestació econòmica per a la persona cuidadora o assistent personal.